baixa la terra, m'afoga, m'enterra. Aquesta idea de fer la terra baixa d'aquesta manera, doncs, bueno, va ser un dia fa aproximadament 2 anys que jo estava content, estava eufòric i pensava, ostres, quin material dels que conec jo ara, doncs, m'agradaria fer per poder transmetre aquest lloc en el que jo em sento, no? I em va venir Terra Baixa. Va ser més com a partir d'una manera d'estar meva, que em vaig connectar amb Terra Baixa, i llavors d'allà vaig començar a dir, bueno, el Manelic ja no el puc fer, el Sebastià seria el personatge que em tocaria, però potser fer l'obra només per fer el Sebastià no és prou. Però jo, evidentment, havia fet el Manelic. La vaig fer per primera vegada fa 40 anys, després la vaig fer amb la vegada l'any 90, que va ser l'última direcció del Fabià Puigcerver, o sigui que és un personatge, i llavors se'm va ocórrer aquesta cosa de dir, clar, m'agrada molt també el personatge de la Marta, que és un personatge fantàstic, i vaig dir, doncs, i si em plantejo de, no de fer un personatge, sinó de fer jo sol l'obra. Vols provar-te la samarra? A veure si va bé de mides? Em sap molt de greu, Nuri, però no t'escarrassis, no cal que l'acabis, la samarra. I això és l'obra mateixa per ella, no? A Terra Baixa és això, és una grandíssima obra d'un grandíssim autor. No en va, és l'obra més traduïda de tot el teatre clàssic català. S'han fet 2 òperes, hi ha una pel·lícula, o sigui que, bueno, és amb aquesta voluntat d'accedir al gran públic. Marta es voltava pel lloc del seu fill. Treure del cap aquell llum la nit del casament. Pobre Manelic, pobre Manelic. I no sé pas per què ho diuen. La gent parla i parla de tu, però quan jo m'hi acosto, callen. I això em fa una ràbia. En l'obra original tenim diversos personatges que uns encarnen la part més lluminosa, altres la part més fosca. Jo crec que la proposta que fem nosaltres, i potser és més actual, la concentrem en una sola persona. Com que ell fa tots els personatges, 4, veiem que aquesta lluita, aquesta oposició de forces en una sola persona, fa que ens fixem més en l'individu. I aquesta lluita, aquesta oposició, per ser una cosa i deixar-ne de ser una altra, és vigent en la nostra actualitat. I bé, és una lluita que fa segles que l'home i la dona la du a terme, però explicada així, sintetitzada així, crec que colpeix més. Hi ha terres més altes que deu ben tu. El Lluís per mi està en estat de gràcia i és Terra Baixa. La Sílvia Pérez Cruz fa 2 peces, una en especial, i de cop i volta és Terra Baixa en una altra dimensió. És com si hi hagués 2 dimensions paral·leles que quasi coincideixen en l'espai-temps i ens produeixen, si el Lluís estàs emocionat, enganxadíssim a la història, quan apareix la peça de la Sílvia, que la sentim tota sencera, de cop i volta, tot allò que no li pots posar paraules, tot allò que Guimarà també volia dir, però no hi havia paraules, la Sílvia s'encarrega d'expressar-ho. Incomprès, Manelic, perduda i venuda, vestida de nit, poruga i vençuda pel blanc brut d'estany.